Avui farem menjar blanc tal com el feia la meva àvia. És una recepta tradicional i molt saludable. Necessitem ametlles crues, sucre, maïzena, canyella, una llimona i sal. Bullim 5 minuts a foc viu l'aigua amb el sucre, la sal, la branqueta de canyella i la pell de mitja llimona. Ho deixem reposar 20 minuts i ho colem. Triturem les ametlles amb la meitat d'aquesta aigua. Afegim la resta del líquid i continuem triturant. Ho deixem refredar i ho posem unes 12 hores a la nevera o més. Ho colem amb un colador fi. Antigament es feia amb un colador de roba. Podem aprofitar aquesta resta d'ametlla per afegir-la a un iogurt. Desfem una mica d'aquest líquid amb els 50 grams de maïzena. Escalfem la resta i afegim la maïzena dissolta. Ho fem coure remenant sempre fins que espesseixi. Omplim uns motlles individuals i ho deixem refredar tapat. Ho posarem unes hores a la nevera. A l'hora de servir espolsem amb canyella en pols. També hi podem posar sucre i cremar-lo. Queda boníssim. Espero que t'hagi agradat aquesta recepta i la comparteixis. Moltes gràcies i fins aviat.